us heu fixat mai, ara ha començat a canviar, però als balcons dels nostres ajuntaments n'hi havia 3 màstils per banderes. I sabeu per què eren? La d'Espanya, la de la Falange i la del Requeté. I quan va haver la transició van dir, ai, com que tenim 3 pals, què fem? L'espanyola, la catalana i l'europea. Les coses funcionen així, no passa per... Què va passar a Estònia? Que un dia van aparèixer aquests cartells. Clar, tu arribaves a Estònia el 88 i tornaves al 2010 i dius, hosti, Estònia ha canviat per complet. Tu, on abans deia Leningrad, ara diu Helsinki. Però si tu eres un estonià, aquell cartell el canviaven quan tu ja feia temps que eres independent i per tant és que ni te n'adonaves, és que era lo normal. Perquè això funciona, perquè quan tu fas la independència n'hi ha una llista. Feina número 1, llei de transitorietat. Feina número 3.415, s'han de canviar els cartells. Quan està feta la 3.412, algú diu, Manolo, els cartells. Va Manolo i canvia els cartells. És que va així. I nosaltres la independència ja l'hem començat. I per tant, ara anirem pescant aquests canvis. De sobte un dia resultarà que, jo què sé què, que la hisenda que hem de pagar ja no és l'espanyola. Però no passarà tot un dimecres. Si passara tot un dimecres seria una bogeria. Tu imagina que un dimecres te digueren desconnectem les teles, la hisenda, el no sé què, tot al revés. No, un dimecres passa una cosa, un dijous una altra, fins al dimarts següent no passa res, al cap de 2 setmanes passa una altra cosa, i és aquesta suavitat la que fa que ningú torni enrere. Perquè quan ja estàs a dins, tot és normal, no n'hi ha res estrany, tot és normal, tot ha passat a poc i és normal. Per tant, jo crec que això és el que estem vivint ja nosaltres. Hem creat un Parlament que ja no és un Parlament autonòmic espanyol, que respon a unes altres regles. I ara hem de començar a desconnectar i per tant s'accelerarà, visualitzarem molt més un procés que ja va començar. Per què? Perquè vam desobeir el 9-N. Ja no li donem importància. Escolteu, el que vam fer el 9-N va ser molt gros, 2 sentències del Constitucional i vam desobeir. I la qüestió important, no va desobeir Artur Mas, que per supost que va desobeir. Vau desobeir tots vosaltres. O no se'n recordeu que a 8:45 estàveu a la porta dels col·legis i no sabíeu si vindria la poli, si vindrien els tancs, si vindria la tropa supergalàctica o si vindrien els de Star Trek? No, perdona, ja estàveu tots. És que la revolució democràtica sou vosaltres. I va de baix amunt. I el 9-N va quedar claríssim. El 9-N, la gent es va aixecar i se'n va plantar davant dels col·legis i a veure què passa. I vam fer el que havíem de fer. La desconnexió que significa el 9-N és la desconnexió més gran de la història. Hi ha una cosa que jo sempre explique i baralla amb la meva filla gran, que ja diu que no passarà. La independència no es celebra mai. Jo he estat en 9 països el dia que s'han fet independents i no ho celebra ningú. Absolutament ningú. Per què? Perquè la independència és una firma avorrida. D'aquí uns anys recordareu el 9-N amb emoció. Perquè el 9-N ningú de nosaltres va votar com si votara l'alcalde del poble. Ningú. Tots van votar recordant algú, emocionats per la memòria de no sé què, pensant que estaven trencant amb una vida que ens havia putejat durant no sé quants anys, il·lusionats per no sé què. Ningú va votar com si estigueren votant l'alcalde del poble. Tots van votar amb un estat absolutament únic. D'aquí 20 anys, quan digueu la independència, el dia que ve el Rajoy i li donem la bandereta plegadeta i el posem a l'AVE perquè se n'en torni, aquest dia és que es tindrà igual. Ho trobarem tan normal que passi, que es tindrà igual. El dia que ens emocionarà sempre serà el 9 de novembre. Aquest és el dia que ens emocionarà sempre. I això ha passat en tots els països que s'han fet independents i passarà en el nostre. I això jo crec que el que ara importa. Ara ens queda rematar la figura. De fer bé, s'han de posar d'acord aquests dos i han de trobar la fórmula perquè això es remate. Però ja està. Nosaltres ja... A mi m'agrada fer una broma i amb això acabem, que és la de Montserrat. Alguns me l'heu sentit. Quan tu vas en cotxe a Montserrat, veus tios pujant i baixant en bicicleta. La bicicleta i la carretera és la mateixa, però la cara no. Cara amunt poses una cara i cara avall una altra. És el 27S en baixar la careta. Ara tot va cara avall.
gràcies a Vicent, primerament, i a totes les intervencions. Crec que ha estat un molt bon debat engrescador, però a mi m'agradaria ser una miqueta agosarada perquè és un luxe tenir-lo aquí i m'agradaria que tanqués amb una anècdota i amb una frase molt potent que ell li va sentir dir a Nelson Mandela, i per si en algú d'aquesta sala li ha quedat curt aquests ànims que demanava l'Amadeu i que en Jaume li contestava, una dosi més extra d'ànims per poder acabar aquesta baixada des de Montserrat, en Vicent té una frase que és màgica. Gràcies. No acabarem mai, va. A veure, és una anècdota. Jo, un dels jocs que em va tocar treballar va ser a la Sud-àfrica de l'Apartheid i va ser una situació molt dura, com podeu imaginar, i va haver un dia, estàvem a Ciutat del Cap i va haver unes matances que ja recordareu a Callalisha, una township de negres, va entrar l'exèrcit i va matar no sé quants centenars de persones. Van ser uns dies horribles. I els periodistes, bueno, normalment tendim a ser una mica freig, però tenim sentiments, no? Estàvem sopant en l'hotel periodistes de diversos països i se'ns va ocórrer fer una protesta estúpida, de lo més estúpida que he fet en la meva vida, que va consistir en anar a la porta de la presó on tenien a Mandela, que ell ja havia abandonat l'illa, ja estava a Ciutat del Cap, i van fer un gest de rebel·lió estúpida que va consistir en anar allà a la porta, plantar-nos davant de la porta, va eixir l'oficial de guàrdia enfadat, i simplement li dèiem, jo li vaig dir, soc Vicent Partal, treballo per Televisió Espanyola, vull entrevistar al líder de Sud-àfrica. Era una manera de tocar els collons. Em va impressionar molt que pocs mesos després, Mandela era president. I quan era president va haver una imatge que jo crec que tots els que coneixien l'Apartheid, jo és de les vegades que he plorat en públic. Mandela, no sé si coneixen, Ciutat del Cap té un edifici brutal. Si han vist la pel·lícula aquella del rugby, l'edifici aquell tan impressionant. I a davant hi havia la tribuna on estava Mandela. I va haver un moment que de sobte van aparèixer els helicòpters de l'exèrcit sud-africà, i l'exèrcit sud-africà era... En fi, van aparèixer els helicòpters i de cada helicòpter penjava una bandera de la nova Sud-àfrica. I per a mi va ser molt emocionant, perquè vaig pensar, hòstia, l'exèrcit retén honors al presoner polític, no? I Mandela va fer un discurs extraordinari que està al YouTube, els el recomano a tots, i va dir aquesta frase, que suposa que és la que tu te refereixes. Va haver un moment que va explicar una cosa, va parlar de reconciliació, va parlar que el país nou era per a tots, que no es podia fer un país contra els altres, que mai més ningú oprimiria ningú en Sud-àfrica, però va dir una frase que per mi és absolutament genial. Va dir, ho hem fet, això que hem fet és impossible, i jo vaig pensar, sí, jo me'n recordo d'estar a la porta de la presó, això que hem fet és impossible, però no oblideu mai que una cosa és impossible fins al minut que passa. I crec que és una lliçó impressionant. Molt amablement, qui vulgui una dedicatòria en el llibre, en Vicent estarà encantat de signar-la. Moltes gràcies a tots.